Benvinguts al canal PAM 2000. Avui el que farem serà fer una pel·lícula amb el Movie Maker. El Movie Maker és aquest programa que tenim aquí obert. Molt bé, doncs el primer que farem serà afegir unes imatges. Ho farem des d'aquí, agregar vídeos i fotos. Farem un clic i anirem a buscar la nostra carpeta. En aquest cas jo la tinc a l'escriptori, es diu Movie Maker. Bé, dintre d'aquesta carpeta he posat unes altres carpetes on tinc totes les imatges, on tinc la música i on tinc els vídeos per anar afegint. És important crear primer una carpeta on després guardarem les pel·lícules. Bé, desplego totes les imatges que tinc, les selecciono i li dic obrir. I aquí les tinc, totes les imatges que ja he posat. Són els fotogrames. Molt bé, doncs aquí tinc una d'aquestes imatges, em surt un títol per sota que no m'interessa, perquè si no després quan faci el clic em sortiria tot això, serà imatge. Així que el que faré serà, el seleccionaré, botó de la dreta i quitar, treure. Molt bé, ja està fora. I el que també puc fer és endreçar o posar per ordre les diferents imatges. Jo aquí l'únic que vull canviar és aquest fotograma d'aquí, que l'he seleccionat perquè sigui la primera. Doncs l'agafaré i l'arrossegaré al principi. Molt bé, ja la tinc. Podria passar amb el reproductor i anar a veure com funciona aquesta pel·lícula. Veig que cada fotograma va molt a poc, així que el que faré primer de tot serà canviar-li el temps de reproducció. Aturo la pel·lícula i si clico per exemple en fotograma i després vaig a herramientes de vídeo, eines de vídeo, veig que tots els fotogrames estan posats a 7. Això és el temps que triga des que comença fins que acaba el fotograma. Aquí tindria un altre, a 7, tots a 7. Vale, això fa que la pel·lícula aquesta duri uns 5 minuts. Aquí veig 5 minuts, 50 segons. Bé, doncs ara el que faré serà, aniré al principi, seleccionaré la primera foto i seleccionaré també la última imatge. I un cop que les tinc totes seleccionades, que es posen això de color blau, canviaré el temps. Li diré que cada fotograma duri 3. Bé, ara quan cliqui i vegi la pel·lícula, això va una mica més a pressa, encara que podria ser menys temps. Bé, aturaré la pel·lícula i el que faré serà tornar a seleccionar totes. La primera, això, selecciono també la última i li posaré un temps de 2. I veurem ara, és al principi de la pel·lícula, a veure com va això. Allò que ja va molt més de pressa. Aquesta pel·lícula que al principi durava 5 minuts, ara ja en dura 1 minut 40 segons. Molt bé, perfecte. El següent que puc fer és posar-li un títol, així que el que faré serà anar a principal i aquí tinc afegir un títol, posar el títol. Quan cliqui sortirà un fotograma en negre i aquí un peu on surt mi pel·lícula o sortirà el missatge que surt. Jo canviaré el títol i li diré, per exemple, Star Wars, ja està, no té més complicacions. Star Wars. Bé, un cop tinc el títol, el que puc fer-li és seleccionar-ho i puc canviar moltes coses. Puc canviar el tipus de lletra, amb totes les lletres típiques de Word. Podem posar-la ara black. Puc canviar el tamany, que és aquí, 78, 72. Bé, si es poso 72, el fa molt més gran. Bé, el que puc fer és dir-li una alineació per la dreta, per l'esquerra, perdó, i arrossego això. També puc canviar el títol de lloc, em poso sobre de la línia i puc canviar-ho de lloc. Selecciono un altre cop i coses que puc fer més és canviar-li el color. El tinc posat de color blau. Altra cosa que podria fer és canviar-li el color del fons. El podríem posar en taronja. I ara aquí veuria com surt el meu títol. Aquest color no m'agrada massa, posaré un blau més fort. Seleccionar colors, posaré aquest blau, per exemple. Molt bé, veurem com va això. Veieu que aquest fotograma torna a anar, com ho tinc aquí posat, torna a anar a 7.
i a partir d'ara ja comença a canviar a 3. Bé, perquè el títol no duri tant de temps, la pel·lícula, i faig el mateix que he fet abans. Selecciono el fotograma, eines de vídeo i li poso un 3. Molt bé, i veurem com queda ara. Ja va molt més de pressa. Perfecte, ja ho tinc. Una altra cosa que puc fer és que aquest títol, en lloc de sortir de sobte, tinc tot aquest ventall de possibilitats de que surti d'altres formes. Puc fer-ho que surti així, tinc una possibilitat, puc fer-ho que surti així, però aquí al fons ja en canviarà, puc fer-ho que surti així. Bé, aquesta vegada que faré aquest i veurem a veure com va, si m'agrada molt. Doncs sí, m'agrada, el deixaria així. Perfecte. Fins aquí aquest tutorial i ja anirem explicant més coses. Moltes gràcies i fins al proper tutorial.